Els totxos els feien a la teuleria. Hi havia la teuleria d'aquesta de Santa Eugènia, Can Plat, hi havia una teuleria. Llavors, a l'any marí, que ho feien tot a mà també en aquella època. Vol dir que els totxos, a l'hivern, els operaris anaven al camp, a la terra, a arrencar la terra. Aquella terra es havia de passar també, perquè portava uns trossos de calç. I si aquesta calç la barrejaven amb la terra, quan feien el totxo, explotava i trencava el totxo. Doncs també es havia de passar. I feien unes muntanyes de terra i la deixaven passar, que el fred, jo això no domino tant com el paleta, però el deixaven passar, que passés la glaçada sobre aquella terra. I llavors a la primavera, mira, la pastaven i feien els totxos a mà, tots. Un quadre tenia de terra, un motllo, diguéssim, passaven el fang pastat, el posaven allà, un regle, treien allò, i allò ho havien de deixar assecar una sèrie de dies, i quan era sec l'enfornaven, i al forn el cuien. Sí, tota l'obra en terra feien totxos, llavors només hi havia totxos, maons, rajoles i teules. I per fer la teula havia de ser un especialista, fer totxos tothom en sabia, però per fer les teules, com que són rodones, ja tenien un mollo també, fixaven la terra, però havien de calcular, posar tot sobre el mollo, la terra tota el mateix gruix.